avui ha assegurat que la transició nacional ja és un procés irreversible i que Convergència és més que un partit independentista. Què vol dir exactament amb això? Bé, que fugim una mica, amb aquesta última afirmació, fugim d'aquella tradició que té aquest país d'intentar encasillar, enquadrar a tothom en un esquema clàssic del qual nosaltres creiem haver sabut fugir des de l'any 80, des de que vam néixer, no? Aquí tothom intenta saber si un és de dretes, d'esquerres, si és d'una ideologia determinada, etc., no? O independentista o no independentista. I és en aquest esperit de demostrar que nosaltres doncs, som alguna cosa més que un partit independentista, que n'hi ha molta de gent, jo en soc un cas, per exemple, però que anem molt més enllà, vull dir que estem en un plantejament i per això en volem fer bandera, en el qual el país ho decideix ell, el país què vol acabar sent, i aquí és on apareix el concepte clarament doncs, del sobiranisme i de la radicalitat democràtica que apareix en el concepte de la sobirania i del sobiranisme, no? Bé. És una manera, per entendre'ns, de continuar, perquè n'estem orgullosos, de fugir de l'esquema clàssic que sempre tothom, tercers principalment, ens han intentat doncs, assignar, no? Està clar que dins del partit la independència té un ampli suport, un suport cada cop més ampli. De fet, segons una enquesta que ha presentat vostè mateix, el 91% dels 1.900 delegats hi votarien a favor. Com quedarà recollit en la nova estratègia del partit? Es parlarà d'estat propi i d'independència o de plena sobirania? Bé, això no ho decidiré jo sol, això ho estan decidint ara en aquests moments i amb tota la discussió que continuarà demà mateix, doncs els delegats en aquest procés de discussió de les ponències que incorporen aquest tipus de conceptes. Ara per ara el punt de sortida és ja per si molt ambiciós i molt inequívoc. Altra cosa serà doncs, que es vulgui encara, per entendre'ns, filar més prim, no? Però col·locar la sobirania en la centralitat política del país i fer del sobiranisme l'opció majoritària ja és com a punt de partida un argument molt contundent, molt clar. Qui no ho vol entendre no entendrà mai ben bé res en relació al que proposa la gent de Convergència, no? Per tant, bé, el debat al voltant de si això s'afina més o s'afina menys continuarà, ho decidiran els delegats, però la partida, per entendre'ns, està servida, i aquí és on val la pena fer èmfasis en allò que dèiem aquest matí, no ho diu Oriol Pujol, ho diu Convergència. La transició nacional és irreversible, perquè altrament se'ns escaparà el país per les mans i probablement ens quedarem sense país. Què ha canviat els últims anys perquè ara fins i tot el president Pujol defensi la independència? Perquè ara sí, i en canvi no durant els 23 anys de president. Bé, en tot cas, el mateix president Pujol jo crec que pot posar de manifest un punt d'inflexió col·lectiu que es produeix molt clarament en el país, que és quan Espanya respon. Espanya ens ha començat a respondre. Bé, aquí es produeix un punt d'inflexió molt clar amb el procés de l'Estatut, que hi ha qui el considera un fracàs, però de la derivada de l'Estatut se'n produeix una cosa que és una gran lliçó per nosaltres, molt clarificadora, que és que Espanya respon, i ens respon que no, amb una sentència contrària del Tribunal Constitucional contra l'Estatut. En aquest punt d'inflexió és on es posa molt evident, es comença a fer molt evident, i hem de continuar fent preguntes i buscant respostes de la política espanyola, però es fa molt evident que aquella voluntat d'encaix que havia existit des dels anys 80 cap aquí, doncs la resposta que ens formula Espanya i la política espanyola, per entendre'ns, és no. Us volem, com sempre, allò callats i pagant, no? Escolti'm, com s'ho faran amb Unió? Parlar d'independència implica redefinir les relacions? Perquè Duran i Lleida no està gaire per la independència. Bé, Unió Democràtica fa un crit inequívoc al voltant d'un concepte que ara per ara ens permet anar la mar de bé junts, i que ell, el mateix Duran i Lleida, va abanderar durant les darreres eleccions espanyoles, el novembre passat, del 2011, que era buscar al voltant del pacte fiscal la independència econòmica. I això ho tenim a l'abast. El conjunt dels catalans això ho tenim a l'abast. Difícil, en cap cas és gens fàcil, en soc perfectament conscient, i molt em temo que el gruix de la política espanyola, si no el forcem, tendirà a dir-nos que no. En soc molt conscient d'això, però en aquest camí som conjuntament la gent d'Unió Democràtica i la gent de Convergència sense cap fissura i sense cap diferència. De moment el 71% dels delegats està a favor de l'estat propi. Ara bé, no les tenen totes amb el que seria el primer estadi d'aquesta transició nacional, el pacte fiscal. El 64% dels delegats creu que no s'aconseguirà, només un 34% de fet creu que sí. Clar, i vostè, les té totes o veu a venir un enfrontament fort amb Madrid aquí? Justament
Justament, abans que em respongui, avui Jordi Pujol n'ha fet referència al discurs de benvinguda al Congrés. Sentim les seves paraules. Que tots plegats ens fem el càrrec de que potser sí que tinguem una gran confrontació. Millor que no la tinguem. Mirem d'evitar-la. Però hem d'estar preparats per si arriba. Perquè, repeteixo, la Catalunya que ens volen imposar, encara que siguin somriures i raspallades d'aquell gran raspall que deien Tarradellas, aquesta Catalunya no és viable. Com ho veu vostè? Bé, i afegia el president Pujol allò de cordeu-vos les sabates. I afegia tot això en el sentit de dir tot això serà molt difícil, en som molt conscients. I precisament perquè Catalunya ha anat formulant preguntes i va obtenint respostes i es clarifiquen les posicions i les ambicions i les situacions de cada un, nosaltres, jo comparteixo el plantejament del president Pujol en la línia de dir millor que no la tinguem, la confrontació, però si s'ha d'esdevenir que no ens trobin porucs, perquè de porucs el que acabarem fent és senzillament permetent doncs, que el país, és contundent el que diré, però probablement doncs, se'ns mori a les mans, no? I per tant, doncs bé, defugir el conflicte seria entregar el país, i en aquest sentit tant de bo no hi sigui, però si és, doncs també hi haurem de ser nosaltres. En la pregunta que feies principalment, inicialment, jo no sóc gaire optimista en relació al que ara per ara vaig discernint de quin Partit Popular i de quin govern de l'Estat ens trobarem en relació a les nostres peticions doncs, de pacte fiscal, no? Per tant, en aquest sentit, molt probablement estic més en el gruix que tu mateix definies d'aquest 65% de delegats de Convergència que diuen que això ens serà molt difícil. Hi haurà consulta sobre el pacte fiscal? S'arribarà a fer? No la descartem perquè ha de formar part del procés en el qual, davant fins i tot de possibles negatives, com a mínim s'articuli una força interior, s'articuli musculatura interior, que el país internament estigui molt cohesionat i molt sòlid. I aquí un procés de consulta o de referèndum al voltant del pacte fiscal pot ser un gran aglutinador amb clau interna, tinguent en compte que tot sovint a vegades resistir i enfortir-se internament per si sol pot arribar a ser una fita important quan els moments són d'usos com ho estan sent ara pel conjunt dels catalans, no? Bé, l'enquesta que han difós avui també diu que l'únic partit que té la simpatia dels militants convergents és Esquerra Republicana. Clar, dius, home, com es menja tot això? Tenint en compte, per exemple, que fins ara els pressupostos els han pactat amb el Partit Popular. Bé, és l'únic partit que aprova en simpaties realment és Esquerra Republicana. La resta de formacions polítiques del país, per l'opinió dels delegats, suspenen. I suspendre en aquest sentit és incorporar doncs, el fet doncs, de que costa molt trobar amb una força que no sigui, per exemple, Esquerra, la possibilitat de a mig i llarg termini treballar un projecte comú. Jo crec que la resposta que incorporen els delegats és aquesta, la simpatia i per tant l'aprovació en relació a aquesta força política no és tant la dificultat que avui certament la tenim de gestionar el dia a dia, en la qual no hem trobat ni la companyia ni del Partit Socialista ni de la mateixa Esquerra Republicana ni d'altres forces, sinó tirar endavant els pressupostos com ho hem fet amb el Partit Popular, però això no treu que en la dibuixar, en l'imaginar un projecte, en el tenir un projecte de país amb qui més complicitat i identitat hi ha de coincidència és amb la gent d'Esquerra Republicana. El PSC els demana més coherència a l'hora de decidir amb qui volen pactar. Sentim què ha dit, per exemple, Jaume Collboni. Una mínima claredat i una mínima coherència que ara com ara no podem percebre. Mentre proclamen, sobretot els caps de setmana, tot sigui dit, la seva transició nacional i el seu pseudosobiranisme, després, en el dia a dia de la política catalana i espanyola, tenen un pacte de ferro amb el Partit Popular en tots els àmbits de la vida política i social del país. Després d'aquest congrés veurem un canvi de socis, senyor Pujol? Bé, és que no n'hi ha cap ben bé de soci estable o de soci sòlid. Jo ja entenc el joc que fa el senyor Collboni i el Partit Socialista d'intentar dibuixar, per entendre'ns, un acord estable. Jo, perquè és que sóc dels que vull veure el got mig ple, i jo li vull agrair al senyor Collboni i al Partit Socialista que gràcies a ells el president Mas és president de Catalunya. No hauria estat, sense ells no hauria estat possible. No va ser ni l'Esquerra Republicana ni el Partit Popular que van facilitar la investidura del president Mas, no? Per tant, en aquesta voluntat de veure el got mig ple, doncs bé, no tenim un pacte estable amb ningú i hem tirat endavant coses amb el Partit Socialista, pressupostos amb el Partit Popular, lleis de consultes amb Esquerra Republicana, pactes fiscals probablement també amb Esquerra Republicana,
I sí que m'atreveixo a dir que les legislatures tot sovint comencen d'una manera i acaben d'una altra. Per tant, poden passar moltes coses, perquè l'únic compromís de veritat nosaltres el tenim amb el conjunt dels catalans i amb intentar empènyer aquest país dia a dia i treure'l del sot on és. Senyor Pujol, bona nit. Bona nit. Si la resposta que ha donat Espanya a aquest possible encaix de Catalunya en el conjunt de l'Estat, vostè deia anteriorment, a través de la sentència del Tribunal Constitucional, és que això no encaixa, que no hi ha forma, què s'està esperant? És que no ho acabo d'entendre, perquè sembla que finalment, després d'aquesta sentència, aquí només hi ha dos camins. O bé s'accepta l'estatus quo actual i continuem com fins ara, o si no, l'altre camí cap a una sobirania diferent, no? Bé, aquest és el procés de transició que tenim endegat, però que el que jo crec que val la pena plantejar amb prou astúcia, i als catalans a vegades ens ha faltat i ens ha mancat l'astúcia, especialment els darrers anys, és que de l'exercici de l'Estatut jo crec que podem reconèixer alguns defectes propis nostres. Un, probablement el més principal, és que quan parlàvem quan en l'Estatut estàvem reflexionant i parlant-ne, de veritat estàvem parlant de diners. De diners. I vam farcir el sistema de finançament, que era l'espina dorsal de l'Estatut, que ja es va encarregar el Tribunal Constitucional de passar-li el ribot, per entendre'ns, però vam farcir la dinàmica del sistema de finançament amb preàmbuls, amb un munt d'articles, amb un munt d'excuses i arguments als quals es va agafar la política espanyola per dir-nos que no. Jo crec que ens pertoca ara precisament centrar el debat, entenent que hi ha una grandíssima majoria social que va molt més enllà ja de la política o del que digui Convergència o del que digui Convergència i Unió, que diu que amb el tema dels cèntims, amb el tema dels diners, alguna cosa ha de canviar de forma radical. I això ho està plantejant el gruix de Catalunya. I aquí jo crec que Espanya comença a ser conscient, la política espanyola comença a ser conscient que la resposta és molt incòmoda, perquè ja veurem com ens diuen que no. Pot ser que ens ho diguin, però ja veurem com ens diuen que no, perquè aquí vull fer bona perquè és una molt bona reflexió aquella frase del president Montilla que deia, els deien els seus, i deia el president Montilla, essent president ell de Catalunya, li deien al PSOE, deia, vigilar qué hacéis, porque el desapego va a crecer. Patricia Cabancho. Hola, bona nit, senyor Patricia. Pujol. Què tal? Bé. Escolta, m'acabes de tirar una galleda d'aigua freda que encara em regalimen les orelles. Bueno. A sobre del cap, bluf. A veure, Convergència és en aquest moment el millor lingüista del país en el sentit que s'ha inventat com 15 eufemismes per no dir ni independència ni estat propi. Tenia una capacitat lèxica impressionant. Us felicito per això. Ara, dit això, escolta, hi ha moments en la història que els processos s'acceleren. I llavors cal que algú faci la passa i digui, escolta, m'ha tocat a mi, la història m'ha posat davant, sóc jo qui ha de portar la confrontació fins al final. La confrontació de la qual parlava el senyor Pujol pare, ara mateix, que ho hem sentit. Bueno, i llavors, quan resulta que el senyor Rovira et pregunta què passarà més, i tu dius, anem pel pacte fiscal, d'acord, i anem tots pel pacte fiscal, però tinc la sensació que no sereu capaços d'afrontar la història amb les dues mans. Bueno, això és una valoració, jo te la respecto, Patricia, però nosaltres hem arribat fins aquí i el gruix del país tinc la sensació i un punt d'orgull de saber que o bé per darrere o bé per davant hem aconseguit arrossegar-lo a nosaltres, la gent de Convergència. Aquí hi ha hagut plantejaments a vegades molt sincers, molt honestos, molt abrandats d'independència, però al final són 10 diputats al Parlament de Catalunya. Per tant, se'ns pot retreure moltes coses. Jo soc molt conscient de que en aquesta dinàmica de fer aquest estil convergent, de passos sòlids i ferms, hi ha qui, com tu, per exemple, els veu poc agosarats o poc valents, però estem molt convençuts dels que els fem i que potser els pots considerar petits i poc agosarats, però són sòlids, molt sòlids, i tots van a la mateixa direcció. I si hem tingut i hem aconseguit arrossegar el gruix del país, jo diria, no és que ens hagi tocat, és que en gran part, saps què ens passa, Patricia? És que ens ho hem buscat. I ens estem ficant en un lío, però és que és un lío que ens ve de gust, perquè creiem tenir la força, la musculatura i l'astúcia per arrossegar el gruix del país. I aquesta és una actitud convergent que potser és difícil d'entendre amb la voluntat d'esquematitzar la política, allò entre els que són de dretes, els que són d'esquerres, els que són independentistes i els que no ho són. I jo crec que el país, en aquest sentit, per sort, és molt més complicat. Antonio Franco. Hola, bona nit, senyor Pujol. Bona nit, Antonio. A veure, jo estic d'acord que el que vostès han fet amb el PP no és un acord estable, que és solament un pacte que jo sí que diria, en canvi, respecte a afegiria el matís de que és un pacte gairebé preferent.
Però jo vull parlar d'una qüestió una mica de fons, de pedagogia política. En aquests moments que Convergència trenca amb l'ambigüitat i jo també això ho valoro positivament, no creu que és un joc perillós o és un joc contradictori o un joc fins i tot irracional? Des del punt de vista del desenvolupament de la cultura, de cap a on va aquest país i del que pot fer aquest país, anar del bracet d'aquesta manera preferent amb el Partit Popular, que en definitiva el que està fent és donar, des d'un punt de vista també cultural i polític, el missatge completament oposat del que donen vostès? Evidentment, amb el Partit Popular les discrepàncies en tant que projecte de país són abismals. Estem a les antípodes, no vull negar-ho, i és precisament per això que, malgrat que faci servir l'adjectiu de preferent, nosaltres el pacte, les enteses que hem pogut fer amb el Partit Popular s'han cenyit molt a uns àmbits en els quals se'ns ha permès gestionar també el país, se'ns ha permès gestionar aquest país en el seu dia a dia, però assumint molt clarament que hi havia algunes línies que no haguessin permès que de cap manera es traspassessin. Mesos enrere teníem un Partit Popular absolutament, per entendre'ns, entossudit en fer una batalla contundent contra la immersió lingüística. Jo no dic que no ho continuïn perseguint, però la veritat és que ara, com a mínim, la pressió per part d'ells l'executen o bé amb molta subtilesa o de forma molt atenuada. Per què? Doncs perquè és una línia vermella en la qual no només no ens trobarem, sinó que l'estan executant a les Illes Balears, No, i no el tema de la llengua. Vostè no creu que el tema del recentrar Espanya ho estan fent sense cap embut i d'una manera oberta? Això molt, efectivament, i aquí hi ha, en aquell procés que dèiem, ens hem de donar un cert temps per discernir quin Partit Popular se'ns planteja al davant, si era aquell Partit Popular de la FAES, del senyor Aznar, de l'any 2000 al 2004, o se'ns planteja un Partit Popular d'una arrel potser més comprensiva en relació als anhels i a les aspiracions de Catalunya i amb una altra concepció d'Espanya. Estàvem en una fase de discernir i amb això sí que Franco et dono tota la raó. Se'ns va apareixent probablement el pitjor dels partits populars que se'ns podia aparèixer, que és aquest que agafa ràpidament el procés, per exemple, aeroportuari i el recentralitza, que ens torna a posar damunt de la taula una opció paral·lela a l'eix ferroviari del Mediterrani, optant per al ferroviari central que creua els Pirineus. Això en les infraestructures, i en d'altres històries ens apareixerà molt probablement amb excuses com la unitat de mercado per recentralitzar competències. Se'ns apareix en el fons un Partit Popular que no vol dir que no li pugui passar el mateix en el PSOE, que probablement és el reflex d'una Espanya que està un punt que és fràgil, que està una miqueta ofesa i una mica, per entendre'ns, depressiva, per haver passat del concepte aquest del nou ric, això que en Juliana diu haver de passar a l'Espanya modesta, i que en aquest procés d'una mica de depressió i de decadència del que havia suposat ser l'orgull de ser espanyol, doncs molt probablement els hi pot sortir un tic que, lluny de ser generós amb les aspiracions de Catalunya, sigui absolutament, per entendre'ns, d'empetitir, de recentralitzar i de reconcentrar, per temor i per fragilitat, reconcentrar-se en el centre, no? I efectivament tot això jo ho veig amb molta temença i gens en cap cas com una oportunitat. Però nosaltres això, el que no podem és mirar cap a un altre costat, i aquí és on apareix el que deia el president Pujol d'un conflicte que ens obliga a acordar-nos bé les sabates.